El cap de setmana passat va tenir lloc l'anual Fira de Nadal del nostre poble al Parc Felicià Xarrier. Més de 10 entitats i botigues locals i de zones properes van oferir treballs artesans com peces de roba, manualitats, formatges, pastes dolces i salades, a més d'embotits i més productes. És una fira de potenciació del comerç del poble, però també de potenciació del comerç de la zona, a quilòmetre zero, el comerç de proximitat, i li hem volgut donar aquest caire, no? Molt més proper, molt més d'arrels de casa nostra. Com que hi ha tanta producte que inunda el mercat, producte de sèrie, tot igual, doncs les coses especials i fetes a mà, algunes són més cares, altres són més menudes i també poden ser més assequibles, potser doncs, la gent ho comença a detectar, s'hi fixen. El dissabte, des de les 11 del matí fins a les 2 de la tarda, els visitants van poder gaudir a l'espai de jocs tradicionals gegants Jocs del Món per tota la família. Hemos quedado con los amigos y hemos dicho, venga, a pasarlo bien. Y nada, y para los niños, para que vengan a hacer los talleres, que este año está muy bien porque hay muchos juegos para ellos y creo que están súper contentos. Mitja hora més tard, els nens i nenes van poder participar a 2 tallers, maquillatge de fantasia per la cara i taller infantil de xutxes. En aquesta segona activitat, els infants podien fer una figura de Nadal feta amb llaminadures saludables. També durant la jornada va estar disponible el trenet de la fira, un trico-trico que circulava pel poble. El Pare Noel va fer una visita sorpresa a la Fira de Nadal del nostre poble. La jornada va acabar, doncs, amb un sorteig de productes cedits pels comercials que havien format part de la fira. 2 dies intensos, plens d'activitats i molt bones estones amb la família i els amics per donar la benvinguda al Nadal a Premià de Dalt.